Adrieu Ferreter. Cançó del gosar poder. Gosa poder ser fort i no t'aturis. Gosa poder ser digne, que si tens fins, un testament els formarà ben curt. Gosa poder que no t'agradi massa d'anar tastat per un món que s'espera. Si et sobren fins, havia'ls una guerra. Gosa poder donar feina a xarnegos. Amb el teu sou, compraran vi prou agre perquè en 3 anys els sudreixi les dents. No et faci por, tu pren l'opi dels rics. D'opi també d'Escòcia i de Roma. Gosa poder tenir enemics a sol. Tu, Pailet Nou, confia en els futurs. Prou temps tindràs de fer-te amics Virgilis que et llegaran en elles a salvar. Gosa poder fer-te persona augusta quan tindràs temps. I avui, Octavi, noi, gosa poder degullar Ciceró.